Senyor Mazón, vostè ja no em representa, ja no és el meu president. I dic això perquè renuncia un president amb tan poca sensibilitat cap a la meva llengua, cap a la nostra llengua. Un president que no parla mai la nostra llengua, sols castellà. I té el sant valor de parlar d'imposició, de que el valencià ha estat massa anys imposat al castellà. Senyor Mazón, vostè coneix la història tan bé com la puc conèixer jo. Vostè sap que en els decrets de nova planta, Felip V va, por justos derechos de conquista, va anul·lar els furs de l'antic regne de València i va prohibir la utilització del castellà. I va començar un procés de castellanització que ja venia dels Reis Catòlics, però que ara va ser galopant, un procés de castellanització que ha arribat fins avui en dia, passant per la dictadura de Primo de Rivera o la dictadura franquista. Jo he viscut en l'escola el que se me prohibira parlar valencià i em castigaven si parlava valencià. Senyor Mazón, el valencià és la llengua dels meus avis, dels meus pares, la que he parlat jo sempre en el poble. La meva llengua, la llengua d'estima, en la que jo estime, en la que vull, en la que me relacione amb els meus amics, els meus veïns, amb la meva dona, el meu fill. I vostè no té ningú dret a menysprear la meva llengua. Ningú. Per tant, senyor Mazón, vostè avui deixa de ser el meu president, perquè vostè hauria de saber molt bé que és president de tots els valencians. De tots. No sols dels castellano parlants, també dels valencià no parlants. I vostè, ho sé moltíssim, m'ha decepcionat. I estaria bé que vostè utilitzara la meva llengua, la nostra llengua, la llengua de totes i de tots.